Les varietats tradicionals les han seleccionat els llauradors i les han seleccionat en funció de les característiques de la seva comarca, de la seva forma de produir. Models tradicionals basats en la matèria orgànica, que és molt semblant a l'agricultura ecològica. Per tant, aquestes varietats s'adapten millor a sistemes sostenibles o a sistemes de qualitat. La qualitat és un altre component molt important de les varietats tradicionals. Quan algú parla de qualitat sempre parla de la tomaca del poble, la tomaca de l'abuela, perquè és on està la referència a lo que és el sabor, l'aroma, la qualitat alimentària. Els que en parlen ja d'una polseta de terra per damunt. Les varietats tradicionals tenen molts valors. Un dels més importants és que són un patrimoni històric, és un legat de generacions passades, que nosaltres tenim un poc l'obligació de conservar i de transmetre, perquè els nostres fills i els nostres nets també tenen dret a utilitzar les mateixes varietats que els seus avis. Els intercanvis de llavors és una ferramenta que utilitza llavors d'ací perquè la gent que té hortets puga accedir de manera fàcil a les varietats locals. Nosaltres, l'associació, portem llavors de varietats i la gent que té llavors també ve amb les seves llavors. I aleshores intentem organitzar una mena d'intercanvi de llavors, de material genètic i també de coneixement. O sea, sale, lo dejas que se seque en el árbol. No se deja la planta es en estructura, tú dejas que vaya a su marcha. Cuando sale el pepino, cuelga. Se va enganchando. Tú lo dejas hasta que se seque. Les varietats tradicionals són varietats fèrtils, són varietats obertes. Qui cultiva una llavor tradicional pot guardar la llavor i la pot tornar a cultivar. Això és una cosa que ja quasi no es pot fer en les varietats modernes, en les híbrides, en les millorades. Però aquesta capacitat de guardar i que la llavor siga viable i que la puguis tornar a sembrar és una cosa que està perdent-se i que no es deu de perdre. Això li dona al llaurador autonomia, independència, no té que comprar llavors i reforça la seva autoestima. Però en conjunt jo diria que els llauradors saben de la importància de les seues llavors, és el consumidor el que té que començar a valorar aquestes varietats noves en la seva dieta, en el seu model de consum, perquè són, com dic, la referència de qualitat i són fruit d'un model més sostenible que no contamina i que no degrada. Per tant, entre llauradors i consumidors hem de tornar a donar vida a aquestes varietats tradicionals. Perquè és la millor antisèptica, això és el que fan, la gent d'allà ho fa així.